En aquest vídeo aprendrem a aplicar filtres i a calcular el coeficient de correlació entre classe. És important tenir en compte que hem de tenir les variables ja creades. Per seguir una mica amb l'exemple del mòdul, utilitzarem el WebWebs 1 i el WebWebs 2 per estudiar l'estabilitat temporal i, en aquest cas, com a excusa per aplicar el filtre. Ho farem aplicant-ho a partir d'aquelles persones que tinguin una puntuació al WebWebs 2 més grans que 1. És a dir, aquelles que han estat a la segona recollida. Com aplicarem aquest filtre? Bé, necessitarem anar a dalt a l'esquerra, que hi ha un petit embut i se'ns obrirà un desplegable. En aquest desplegable buscarem la variable WebWebs2, que la tenim cap al final de la base de dades, i l'arrossegarem. En aquest menú seleccionarem l'opció més gran o igual a 1 i simplement li escriurem també, una vegada ja tenim aquest símbol, el número 1. Premem a aplicar el filtre i veurem que se'ns ha aplicat i que tenim la nostra base de dades filtrada. Comprovarem que efectivament, si observem la variable WebWebs2, tots els valors en aquest cas seran majors que 1, és a dir, seran aquelles persones que tenen dades a la segona recollida de dades. Un cop tenim això, podem calcular el coeficient de correlació entre classe. És important tenir en compte que en versions antigues de JASP no hi havia l'opció de calcular aquest valor. És per això que generalment no proposarem aquest càlcul als reptes de l'assignatura. Per fer-ho anirem al menú de fiabilitat, escollirem correlació entre classe, pot ser que en versions prèvies de JASP aquest menú sigui lleugerament diferent, i un cop som a dintre el menú, seleccionarem les dues variables per estudiar l'estabilitat temporal o, si estiguéssim en el cas de la fiabilitat interespecialistes, seleccionaríem unes altres. Seleccionem les dues variables i en aquest cas hem de seleccionar una opció que no és la de defecte. Seleccionarem the same set of randomly selected raters or tests. Veurem que tenim tant el valor del coeficient com el valor de l'interval de confiança. És important comprovar que efectivament haguem escollit l'opció que no és la de defecte, perquè les altres dues opcions, tot i que generalment donen resultats similars, no serien exactament el que estaríem buscant.